Però què passa, putes jefs? Com esteu? estem? Què passa, Toni? Com estàs? Molt bé, molt bé. Primer podcast, primer dia davant les càmeres, que condena pareixia que no havia d'arribar el dia, però... Jo acostumat a fer TikToks i ara aquí assegut contant-vos coses. Exacte, ja me diràs. Ja me diràs en quin moment, tio. Bueno, crec que mos convendria explicar-los en aquesta gent qui som, què farem, A on què anam? és això, A on anam? quiénes somos, de dónde venimos, a dónde vamos, estamos Exacte. solos. És que tots dos som artistes, saps? Bueno, això d'artista potser és un poc agosarat. Creadors. Creadors de contingut, com diuen ara. Si hem de començar per tu, futur professor de llengua catalana i artista en tota regla, vull dir, és músic de no sé quant de grups ja que ha tingut i que té, ja no sap ni on toca cada dia per amunt i per avall. Pensa tu. Però sí, faig un pot de renou, m'agrada. Antoni, bueno, molta presentació tampoc fa falta, és a dir... Antoni Escafré, tiktoker, en compte ja amb més de 30.000 seguidors a TikTok. Un bon amic de tota la vida. Perquè... Sí, perquè realment hem començat aquest podcast arrel d'això, no? Vull dir, compartim pis i d'aquí va venir la idea. Sí, exacte. No, ja va ser això, que bé, la meva relació amb Antoni és aquesta, la nostra relació és vàrem anar a classe tota la vida, el primer grup que vam tenir va ser junts. Xubec. Xubec. Xubec, eh? I record que un dia vas venir i m'has dit... Man, Lluís, som dos homes blancs, 6 heteros, en català. Això no s'ha fet mai. Això no s'ha fet mai, eh? Això és una proposta que ningú ha vist en sa vida, dos tios xerrant a càmera, Sí, eh? explicant les nostres idees, perquè clar, les nostres conversacions són molt interessants. Són molt interessants, clar. I a part... I van dir, no hi ha millor manera que es posaran els Exacte. Són molt me diràs. originals creant Ja me diràs. un podcast nou, però que ve fort aquest 2024, és a dir que... Anem a explicar una mica els orígens, no, Toni? Jo crec que a Exacte. aquesta gent li convendria saber... Exacte. Sobretot, bueno, tu te coneixes una mica més, jo som... Jo, sí, m'ho vist per TikTok i potser m'ho vist per... Bé, per ir de programes d'IV3. Exacte. Jo, si no m'heu vist, a qualque plaça de qualque poble... Tocant per els lots, que és en el que sí que faig més feina amb un pare, amb el meu germà, és complicat que me conegueu. Però bueno, jo som en Lluís, com ha dit Antoni, estic estudiant català, i bueno, me'n recordo que quan tu m'ho vas proposar de fer el podcast aquest, jo vaig dir, no ho sé, jo si me veig amb coratge de poder-me davant la càmera perquè tu despullant-me, bàsicament. davant càmera no has estat moltes vegades. Jo crec No estar acostumat. No, jo de fet diria que el primer pic que vaig estar en càmera va ser amb tu. Pot ser. És a dir... De fet, tenim uns orígens, és que... Exacte, això anava. Clar, jo diria que el primer pic que vaig sortir en càmera va ser... Bé, jo, el primer d'ESO, m'ha pegat per fer cubos de Rubik. Buah. I amb això que vaig començar jo, en Adrià, que era un amiguet que teníem per allà. Sí. I clar, se va estendre, em record que tu te vas poder fer-los, l'altra persona que tenim darrere càmeres també, perquè això no ho sabeu, però el podcast són 3. El podcast som 3, exacte. En tenim un darrere. Sí, exacte, tenim l'altre, que li direm avui. L'altre. I me'n record que arrel d'això la relació se va tornar a intensificar, també després va Mhm. començar la música, també el van tornar a juntar amb el Xubec, però me'n record que jo crec que el primer pic que va sortir en càmera va ser això, que tu m'has decidit fer una entrevista. Sí. Una entrevista que, de fet, crec que no surt la teva cara, o surt No, surten ses mans. molt poc temps. Però sí, nosaltres mos coneixem des de guarderia. És a dir que Sí. la millor no mos deia molta cosa, però ja mos coneixíem d'allà. No, però sempre m'ho han dit bé, sempre m'ho han respectat. Artà. Sí, exacte, jo som d'Artà, tu ets de Capdepera. De Capdepera, però jo sempre he anat a escola Artà. Jo, gent de Capdepera, tenc amics, però en tenc més amics artanencs i llorencins. Sí, sempre, clar, perquè damunt Artà l'institut, pues que no ho sapigueu, nos juntem els d'Artans, de Sant Llorenç i Sant Carrió, i després en qualque gabeller que queda perduat per allà. Per fer el British Council. Per fer el British Council. Ara hem fet bastantes hores en anglès. I això, mira, manco són un poc els nostres orígens, o no? Sí, jo diria que sí. El cubor de Rubik podríem fer un episodi sencer. Sí, tu més que jo. Jo vaig tenir l'època aquesta
de que m'agradava molt i això, però després ja la música m'ha estirat més. Sí, Tu, en canvi, vaig jo vaig seguir. seguir i encara seguesc, no tant com abans, però sí, això d'anar a competició m'agrada. Bueno, jo crec que el que mos convendria, Toni, és plantejar una mica la idea de lo que nosaltres creiem que serà aquest podcast. Exacte. Jo no- Va que aixuta. Exacte, va que xuta. És complicat definir la idea exacta, perquè jo crec que entre... Com que ha nascut de manera bastant natural, de manera Tothom bastant sap el que és genuïna. un podcast. Exacte. I què voleu que vos digui? A Mallorquí n'hi ha pocs, però. Sí, bueno, va ser més que res, però jo crec que era per les ganes de xerrar, no? Que Sí, teníem. les ganes de xerrar, perquè clar, veient les Perquè- conversacions que teníem en el pis a tal hores, i deien, conyo, això s'ha de documentar. Sí, estaria bé. Heu de poder escoltar les nostres conversacions perquè són espectaculars. I bueno, aquí estem. T'has passat, jo crec. Això serà una mica el podcast, això serà la Sí, tònica del sí. podcast, és a dir, això és la nostra idea, fer Xerrar. d'aquestes reunions, unes reunions quelcom públic, Mhm. algo de lo que vosaltres on pogueu enriure una estona de nosaltres, si és que vos feien gràcia en segons quin moment, i si no, Exacte. aprendre coses, que això Si també no mos aprendreu agrada coses que bastant. n'aprendreu bastant, ja ho has dit jo que sí. I això Sí, sobretot. bueno, és que són dues persones que mos agrada aprendre Claro. al final i I riure, sobretot. no ho sé, jo. Riure, sí. Jo, una cosa que sí que tenc clara és que el que no vull, Toni, que no sé tu que en trobes, però jo me cansa molt les típiques entrevistes de 2 hores de biografia. No, exacte. Saps? Jo el que m'agradaria, no sé tu què trobes, però jo m'agradaria xerrar. De I ja fet, està. De fet, duren convidats, clar, perquè si m'haureu d'escoltar altres dos, que en tenim de temes interessants, però Sí, som una mica duren avorrits. convidats. I el que ha dit en Lluís, no volen que sigui tot tan monòton entrevistar aquella persona, sinó dur la persona, xerrar amb ella i xerrar de temes que tinguin a veure, òbviament, amb el que fa, però xerrar un pot de tot. Sí, jo sincerament m'agradaria dur treballadors especialitzats en coses. Encara que no sabem massa, no? Exacte, és a dir, no Sí, només sí. dur persones interessants, que evidentment tothom és interessant, però dur aquest tipus de persona que no faci falta que la coneguem, però que mos expliquin. Exacte. Ja... Bé, és que Una no ho sé. apicultora, tio, hem de dur una apicultora. Una apicultora, qualcun cantant de per aquí. Sí, qualque Cantant cantant o estaria bé. Jo artista- no sé si ho tindrem bo de fer, perquè No ho sé jo. van ocupats aquesta gent, van a tope, però... Van a tope. Però aquí però t'agradaria Fuà, no ho sé, veure tio. qualcuna... Home, jo Ana Maria Hein... Seria top, eh? Jo Ana Maria Hein m'agradaria, de Seria top. cantant. O Les fades. Les fades. Qualcun Saps? grupito així que mos pugui contar anècdotes de verbena. Fades, Maria Hein. Ja ho sabeu, esteu convidats. I convidades. Convidadíssims. Vos esperam... Si voleu venir plegades a fer un especial Ja tenia un Nicol. Encantats, eh? Sí, Joder. sí. I qualcun grupito, no?, que mos expliqui anècdotes de verbena. Buah, això estaria guai. Jo, una cosa que m'encantaria, Toni, és fer un especial, una verbena, tio. Un especial, exacte, en directe. En directe. En directe. No sé si serà possible, però jo crec que aquest Ja 2024 mos depararà. Ja veurem. Sí, no? És que hem de dir, és el primer episodi 0. Sí, episodi 0, això a més que res era perquè mos coneguéssiu vosaltres, Exacte. perquè mos coneguéssim nosaltres davant càmera. Nosaltres que també, era exacte, ben perquè important i necessari. És el primer pic, no tenim experiència amb això. No, Vull sé, dir, cap ni una. a no sé que hem anat a la ràdio amb algun pic, però poca Sí, cosa més. qualque entrevista, però bueno, l'important més que tenir experiència és no tenir vergonya, jo crec. I també un Sí. dels motius que m'haurà dut a fer aquesta idea que hem tingut és que, clar, jo, per exemple, no ho he dit, però estudio realització audiovisual i tot aquest tema de la gravació i això de càmeres m'agrada, no? I això de fer contingut, òbviament. I clar, en Lluís també en la música i tot això, però m'haurà dut a fer... que tenim material per poder fer això i... Sí, mam, en el final... Clar, posat en micro, cada un ha exacte. posat el que ha pogut i... És menor van comer bo de fer, si estàs ficat Exacte, dins sí, la sí, sí. farandolella aquesta. I bé, m'ho feia ganes, no?, canviar un poc, així començar el 2024 amb aquest projecte, que ara veurem com anirà. Bueno, però sempre està bé, seure't a xerrar amb amics, sempre és entretengut. Jo al final crec que la idea neix d'això, en la seva essència més pura. Quan tu m'ho vas comentar, que vares dir
estaria guai fer un podcast. Me'n recordo que el teu principal argument era aquest, més que res perquè ja que mos agrada xerrar, Sí, i mos sí. agrada xerrar de dos, anem a xerrar davant càmera, I a saps? més, podent-ho gravar i això. Sí, per què no? exacte, que sempre està bé. Bueno, és que mos escolteu per Spotify, sentireu que han canviat una mica de plano. Claro. És que mos vegeu per YouTube, ho veureu. Sí, és a dir que mos podeu seguir. És que mos escoltau per Spotify. Exacte, Perquè, exacte. clar, deim això, clar, mos hem mogut, vosaltres no ho veus, ho escoltau. Però ara això, que res, que el sol no el controlem encara. I clar, això de gravar exteriors té aquestes conseqüències. El que té, Però bé, ja està, ja ho hem mogut, tot bé. Ja mos torna a riar bater de sol a la cara. Anem a seguir. Què més trobarem, Toni? Jo crec que mos falta explicar de què anirà això. És a dir, aquí la gent... els hem explicat qui som i això, però crec que els deu importar poc. Claro. Qualcuna cover. Això estaria guapo fer-ho. Això Qualcuna estaria guapo. De cover. fet, nosaltres n'hem fet a qualcun. Què n'hem fet? A tu altres? N'hem fet en un parell. YouTube, Sí. Això deu ser una pica, de fet, que surt així. Sí, a YouTube se podeu trobar. Si Exacte. cercau cover La canción del pensador, Entre bé, d'altres. entre d'altres Sí, sempre me feien cantar cançons que no coneixia, monats... Sí. Pere Llull, un saludo. Va bé, també Covers estaria molt bé. covers estaria molt guai. Jo m'agrada, Som evidentment. músics i Sí, exacte, i que sempre està bé, sempre xulo. qualcuna cover amb qualcun convidat no Això estaria seria gens malament. xulo, això seria xulo, man. Si deien, recordo que vàrem proposar en un principi de fer-ho cada episodi, però vàrem dir la gent se cansarà de sentir-nos que velam, perquè, Exacte. clar, que te canti Jo no cant. un cantant professional sap que té guapo, però nosaltres dos, que som dos arreplegats. Saps? Però bé. I vàrem dir, per m'ho massa feina, que una puta. Llavors, Què més vols tier fer? list. Tier list. Estaria guai. Jo què sé. Poble més guapo de De Mallorca. pobles, de festes, això és el que li agrada a la gent. Saber, Millor menjar de exacte, Mallorca. les teves preferències. Ràpides, Ah, sí, vols? preguntes ràpides. Preguntes ràpides estaria molt bé. No, al final és això, és ser originals. Ser originals. Ser originals, és cercar el que no s'hagi vist mai. Que això de preguntes ràpides ho fa tothom. Claro, per això, és tier list. No, sí. Vull dir, Originals, Toni, originalitat. No hi ha més. Passat Sant Antoni, exacte. 2 setmanes després de Sant Antoni, amb tota la ressacota de Sant Antoniera. 2 setmanes de... Bauxa full. 2 setmanes o un mes, tio, perquè jo d'ençà del 20 i pico de Sí, desembre. sí. El primer episodi serà bastant xulo, serà bastant guai, tenim una persona molt guai, Bastant guai. de Toni. No ho sabem ni nosaltres, la sort que hem tingut de que mos vulgui venir a escoltar una estona o xerrar-nos una estona. Ja li podem agrair ara, perquè... Però bé, I bueno, jo crec que massa cosa més a dir tampoc tenim, no, Toni, al final això és l'episodi 0, presentació, això és qui som, això era un poc idea que tenim, el que volem fer. som qui som, aquesta és la nostra idea i mos heu de seguir. Seguiu-mos, ara en pantalla vos apareixeran les nostres xarxes. Seguiu-mos tant a TikTok, Instagram... Per tot. Si mos escoltau, pues ja mos podeu seguir Seguiu-mos per tot menys en per el veure'm carrer. mots les cares. Menys en el carrer per tot. Exacte, en el carrer millor que no. A no sé que me vulgueu donar dos bes o una cosa d'aquestes Sí. pel carrer, però si no, ja val més que no, que jo som un cagat. Exacte, no. Que ja mos vendreu i... Seguiu-mos per tot, perquè el que diu en Toni, tindrem, és a dir, penjarem vídeos llargs, penjarem Vídeos els curts, episodis sencers, però exacte, també farem vídeos resums. Vídeos vídeos més curts curtets. a TikTok i Instagram. I això? Això és tot, el més important, sobretot, torno a repetir, si no ho he dit ja, bueno, si no ho he dit ja, no ho puc tornar a repetir, però ho torno a repetir. Aneu tots a escoltar l'episodi 1, sortirà el mes que ve, d'aquí 3 setmanetes. A finals de febrer i, bueno, el convidat és interessant, Exacte, per això ho dic, És Navi. interessant. Man, dóna-los una pista de Toni. Papayones, Jazz. nova escena catalana. Va que xuta! El vostre podcast antibladista preferit.